Si els sembla, doncs, començarem la cloenda del seminari Memòria d'una determinació que hem celebrat amb motiu del 40è aniversari del retorn del president Tarradellas. En primer lloc, agrair a la Diputació de Barcelona i a l'Arxiu Montserrat Tarradellas i Macià la coorganització d'aquest seminari, també a la Diputació de Tarragona per la seva col·laboració. Voldria agrair especialment la feina del Quim Colomines per la seva tasca de coordinació i organització del seminari, així com a la Montserrat Catalán per la feina feta i que encara li queda com a coordinadora comissionada dels actes del 40è aniversari del retorn del president Tarradellas. També i especialment als ponents, perquè crec que heu convertit aquest seminari en un espai de debat i reflexió d'un alt nivell entorn a una figura transcendental en la història de Catalunya, com és el president Tarradellas. Finalment, no em puc oblidar de tots vosaltres, els assistents al seminari, que amb la vostra presència i les vostres intervencions heu aconseguit que aquest seminari hagi estat un èxit. El seminari ens ha permès abordar la figura del president Tarradellas en un entorn únic, com és el monestir de Poblet, on ell va voler dipositar-hi el seu arxiu, amb uns ponents especialistes en la seva figura, ja sigui perquè l'han estudiat o perquè hi van tenir una relació d'amistat o familiar. La decisió del president de deixar els seus fons aquí venia motivada pel fet que el monestir de Poblet representava, al seu entendre, la nació catalana. Aquí hi tenim enterrats els comtes reis de la dinastia catalano-aragonesa i sempre ha estat un símbol pels catalans. El president Tarradellas va saber copsar-ho i també va creure que en aquest entorn monàstic els seus arxius trobarien la calma i l'estudi que requerien. 37 anys després d'aquella decisió, l'Arxiu Montserrat Tarradellas i Macià és un referent entre els investigadors de la història contemporània de Catalunya, ja que reuneix uns fons imprescindibles per a conèixer els últims 70 anys de la nostra història. Malgrat les rumorologies indocumentades o tendencioses, l'arxiu del president Tarradellas i tots els fons que s'hi han anat afegint posteriorment sobre personatges, la majoria contemporanis a ell, conformen un dels arxius imprescindibles per estudiar la República, la Guerra Civil, l'exili i la transició. I des del setembre del 2016, seguint el que va deixar escrit el president, l'arxiu es troba completament obert a tothom. Crec que l'arxiu encara pot aportar molts coneixements nous sobre la figura del president Tarradellas, però també sobre la difícil època que li va tocar viure. Per exemple, la fase provisional de la Generalitat restaurada, del 1977-1980, és encara una etapa poc estudiada, però malgrat la seva brevetat relativa, és quan es posen les bases del que serà la Generalitat actual. En aquesta línia encara es poden fer moltes recerques i la presència dels investigadors a l'Arxiu Montserrat Tarradellas i Macià serà imprescindible. Els mateixos ponents del seminari saben del cert que amaguen les quatre parets de l'arxiu, perquè ells hi han passat moltes hores escrivint la biografia del president a través dels seus textos o fent altres estudis. El conjunt de les intervencions dels ponents avui ens ha servit per il·lustrar i configurar la biografia del president Tarradellas, conèixer la seva trajectòria a fons i entendre la seva visió política i la seva obra de govern. Amb el Joan Escolies hem descobert un jove aprenent de comerciant afiliat al CATSI, que coneix Francesc Macià allà mateix i les passes del qual ja no separaran de les de l'avi, on es desperta un aspecte que definirà la ideologia del president Tarradellas, la seva voluntat d'unir nacionalisme i classes populars. Quan al març de 1931 el gruix de les forces del patriotisme i l'esquerra nacional conflueixen a l'esquerra republicana de Catalunya, Tarradellas integra el nou partit, la Joventut Nacionalista La Fals, que havia fundat el 1918 junt amb altres activistes. Tarradellas és el responsable de la campanya d'Esquerra Republicana de Catalunya a les eleccions del 12 d'abril de 1931 i el nou partit obté una victòria aclaparadora. Per tant, té un paper protagonista en un dels dies decisius per a la història de Catalunya, un més en la seva apassionant biografia. Durant la República, els esdeveniments se succeeixen amb una rapidesa quasi frenètica i en tot moment les reaccions del president diuen molt de la seva manera de ser i alhora de la seva visió política. Apartat un temps de la primera línia política, el seu retorn es produeix coincidint amb la tragèdia de juliol de 1936. Josep Lluís Martín Ramos ens ha destacat que no té por d'assumir responsabilitats importants en moments delicats. El seu nom
el del president Tarradellas, va estretament lligat a la creació de la Comissió d'Indústries de Guerra, que va suposar una veritable reconversió industrial al servei de l'esforç de guerra de tot un país i que ens demostra el treball ingent fet pels catalans en aquell moment. També trobem la seva rúbrica, el decret de col·lectivitzacions i els decrets de S'Agaró o Pla Tarradellas, per tal de posar ordre a l'estat de les finances catalanes. Enmig d'una tensió màxima amb una Barcelona paralitzada durant els fets de maig de 1937, Tarradellas sap mantenir-se ferm i fer una crida a la unitat. Quan els franquistes ocupen Lleida i es comencen a perdre les esperances que s'acabaran d'ensorrar amb els acords de Múnich i que obliguen el president amb un exili forçós de gairebé 40 anys a Saint-Martin-le-Beau, anys que ens ha il·lustrat el seu fill Josep Tarradellas des de l'anècdota i també des de la calidesa. D'aquest exili escapa per poc d'una extradició que hauria equivalgut a ser assassinat com Lluís Companys. Una constant de l'actuació de Tarradellas a l'exili serà la seva lleialtat a la Generalitat, com ens ha recordat Carles Santacana. Primer, amb la lleialtat als seus predecessors al càrrec, Lluís Companys i a Josep Irla, i després defensant la institució amb enormes sacrificis personals i a costa del seu patrimoni. Un altre tret seu serà també la lluita per la unitat del seu partit, Esquerra Republicana de Catalunya, a l'exili. El 7 d'agost de 1954, un cop elegit president de la Generalitat de Catalunya, abandona la Secretaria General d'Esquerra perquè vol exercir el paper de president de Catalunya al marge dels interessos d'un sol partit. I també es nega a formar un govern a l'exili. Només veient els problemes que arrossegava la República Espanyola a l'exili amb crisis de govern de llarga duració, era suficient per evitar-les a la Generalitat. En tot moment, Tarradellas es comporta com un home d'Estat. La dècada dels 60 serà molt dura, s'agreugen les dificultats econòmiques de la Generalitat i el president es veu obligat a vendre les seves propietats, però no el seu arxiu, que avui és una joia a l'abast dels investigadors. I a més manté tensions contra aquelles entitats o persones que veia contràries a allò que representava, la Generalitat Republicana i l'actuació d'Esquerra en els anys de la República i la Guerra. La llarguíssima durada de la dictadura de Franco acaba amb l'esperança d'una generació de catalans, antics dirigents de la República. Un cop mort el dictador, la tossudesa i voluntat política de Tarradellas aconsegueixen restaurar l'únic baluard que enllaçava amb la legalitat republicana, la Generalitat de Catalunya. Tarradellas viatja a Madrid el 27 de juny de 1977, disposat a pactar i a tancar un acord com sigui, però té una línia vermella que per ell és innegociable. Passi el que passi, no acceptaria cap sortida que no fos la reinstauració de la Generalitat. Malgrat que la primera conversa amb Suárez no va bé, tal com ens ha explicat l'Enric Pujol, l'astúcia del president Tarradellas aconsegueix seguir amb les converses i iniciar el procés de restauració de la Generalitat. El 29 de setembre de 1977 s'assigna el Reial Decret que restableix provisionalment la nostra institució i el 23 d'octubre de 1977 Josep Tarradellas aterra a Barcelona com a president. En el govern provisional de la Generalitat, com ens ha il·lustrat Josep Maria Bricall, s'integren tots els partits, fins i tot els comunistes. Per primer cop hi haurà un govern de caràcter unitari. De 1977 a 1980, amb la Generalitat Provisional, es posen les bases del que serà la Generalitat actual i també ens permet conèixer la concepció de govern que tenia el president Tarradellas. El 1979 s'aprova l'Estatut de Sau, que rebaixava alguns dels plantejaments tarradellistes. A la taula rodona amb Jordi Casasses, Pelai Pagès, Josep Sánchez Cervelló i Joan Serrallonga hem pogut incidir en el context històric i polític en el que se succeeix el retorn del president. Ara que ens trobem en un any especial per al nostre país, un moment crucial en el qual sembla que estem cridats a decidir quin ha de ser el nostre futur polític, és interessant recordar que Tarradellas va demostrar que els catalans ens podem governar amb serietat i eficàcia i ell ho va fer en contextos dramàtics com la guerra i l'exili. Gràcies a tots i de ben segur que ben aviat trobarem una ocasió idònia per organitzar un altre seminari sobre una figura clau en la història del nostre país que ens permeti descobrir nous aspectes destacats del president Tarradellas per tal de reivindicar-lo com cal. I ara sí, sense més dilació, passo la paraula a Xavier Forcadell, coordinador general de la Diputació de Barcelona. Molt bé, moltes gràcies, molt bona tarda a tothom. Jo sí que els hi prometo, i a més els hi prometo de veritat, que seré breu.
I seré breu per dues variables que són fàcils d'entendre. La primera, i s'ha dit, doncs perquè aquesta és una jornada, ha estat una jornada densa, profitosa alhora, jo només n'he pogut veure la segona part, però des d'aquesta perspectiva doncs, estic convençut doncs, que també vostès en aquesta hora, i és lògic, que estan cansats. I per tant, doncs, jo els diré una cosa molt senzilla, lluny dels discursos i molt proper a la proximitat. I és que em fa especial il·lusió poder ser l'última persona que avui intervingui en el marc d'aquesta jornada. I d'entrada això podrien semblar ja unes paraules excessivament protocolàries o ja molt apreses, però em poden dir, i els justificaré amb aquesta brevetat, el perquè d'aquesta il·lusió i el perquè d'aquesta senzillesa. Jo fa 40 anys no havia nascut. Jo no tinc cap anècdota ni cap experiència del president Tarradellas. De fet, vaig néixer, tot i que diguem-ne a la frontera, ja amb el govern Pujol, per dir-ho d'alguna manera. Però el que jo sí que els hi puc dir és que l'any, entre el 2009 i el 2010, estava elaborant la tesi doctoral. I estava elaborant la tesi doctoral sobre una qüestió que, de fet, va acabar sent doncs, la meva tesi, vinculada a l'Organització Territorial de Catalunya. En aquell moment mai m'hagués imaginat que acabaria sent el coordinador general de la Diputació de Barcelona. De fet, la tesi anava i ha acabat anant sobre, en bona part, la supressió de les diputacions, que era el model, diguem-ne, que des d'aquesta perspectiva defensava i defenso en el marc d'un model territorial català. Doncs bé, vaig visitar, a fruit d'un seguit de circumstàncies, l'arxiu Tarradellas a Poblet. Vaig, i ho recordo sempre doncs, amb simpatia amb ella mateixa, vaig aterrar una tarda després d'haver fet una consulta doncs, a través del correu electrònic i em va rebre la Montserrat Catalán. Em va ensenyar l'arxiu, me'l va ensenyar amb detall, me'l va ensenyar amb tota mena de profusió i singularitats doncs, que aquest hi tenia. I jo vaig venir aquí bàsicament perquè el govern Macià havia encarregat un estudi, com vostès saben, que era l'estudi per la divisió comarcal de Catalunya, el que després també seria comarcal i regional vegarial, però que en tot cas era el projecte conegut com a projecte Pau Vila. I en aquell moment doncs, el que vaig descobrir és que el projecte Pau Vila doncs, tenia un titular d'una conselleria d'on penjava, que primer era Cultura amb Ventura i Gasol, però després era Governació i, per tant, bona part d'aquests documents estaven aquí. L'altra part dels documents estaven a l'Arxiu General de la Diputació de Barcelona. Per tant, uns i altres doncs, em permetien fer aquesta riquesa també d'anar voltant per territori i d'anar coneixent. La Montserrat, que em va atendre amb una professionalitat extrema i em va facilitar d'una forma generosa i altruista tota la documentació que hi havia a l'entorn, em va dir una idea que jo vaig memoritzar. Em va dir, la voluntat fèrria, la voluntat profunda del president Tarradellas de conservar-ho tot, de tenir-ho tot desat, tot a punt, era perquè les noves generacions tinguessin coneixement del que havia passat, perquè les noves generacions aprenguessin dels errors del passat i també de les oportunitats i les fortaleses del passat, però per projectar-les al futur. Jo no m'imaginava que per una situació, diria primer atzarosa, arribés a la Diputació de Barcelona i després, per una altra situació vinculada amb la confiança del president Esteve, doncs, que m'acompanya, n'acabés sent el coordinador general. Quan em varen passar el conjunt de persones i responsabilitats que hi havia a la coordinació general, doncs ni intuïa ni imaginava que aquest arxiu, en bona lògica, estava sustentat i patrocinat, si em permeten l'expressió en aquesta hora de la tarda, per la Diputació de Barcelona. I que entre les persones funcionaris de la Diputació, al meu càrrec, hi havia la Montserrat Catalán. Lògicament, fruit d'aquesta casualitat, doncs jo la vaig trucar i em vaig posar a disposició de tot allò que li fos de menester per poder ampliar doncs, el que anàvem fent. La Montserrat, doncs, suposo que en aquell moment el que va fer és entendre que la cosa havia d'anar al revés, però com sempre va saber fer, va saber també aprofitar el seu moment i em va venir amb tot un índex de publicacions que s'havien d'anar fent i a més em va dir que convenia anar-les fent ràpides perquè molts dels testimonis, doncs, dissortadament, també n'estaven sent avançats en edat i que convenia aprofitar el moment. I jo, lògicament, quan vaig començar a veure, ja des de la perspectiva de la gestió, números, pressupostos, encàrrecs, quadrar, doncs també anava frenant les expectatives. Avui li puc dir que ho feia també doncs, amb una tècnica d'amistat i de negociació, perquè sabia que allò que tancava al cap de pocs minuts, quan ho despatxava amb el president Esteve, ràpidament tenia llum verda perquè hi havia un compromís institucional
del país, en aquest cas de la Diputació, amb el president Tarradellas. Per tant, he tingut la sort durant aquests darrers anys de tenir, diguem-ne, un testimoni de primera mà, i és el conèixer molt abans que l'opinió pública i, per tant, abans que entressin al forn moltes de les publicacions que avui són una realitat. I això jo li he d'agrair, lògicament, a la Montserrat, perquè amb aquestes publicacions hi anava també tot un anecdotari d'aquell que sovint diem que no surt als llibres, però que convé retindre'l, que ella sempre em deia i em diu: t'ho dic amb confiança, això no ho expliques massa, per tant jo ara aquí tampoc ho podré explicar, però sí que m'ha enriquit, diguem-ne, des d'aquesta perspectiva. I la recordo també, i ho vull fer des d'aquest sentit també de reconeixement personal, perquè en els darrers temps, recordo ja quan acabàvem els volums, pensava jo, perquè després sempre venia aquest és molt llarg, l'haurem de desdoblar, aquest l'haurem de posar en el pressupost següent, jo li vaig dir: escolta, hi ha alguna publicació que creguis que se t'ha quedat al tinter? Vull dir, jo crec que sí, i n'hi ha una, i és la del senyor Lluís Gausachs, que espero també que en el marc d'aquesta commemoració puguem presentar. Per tant, també una sensibilitat no només de donar a conèixer la biografia del president Tarradellas, sinó de tota aquella gent que va fer possible i va ser especialment útil en el llarg camí de l'exili. A través d'aquest arxiu, a través de la constància, a través d'una constància escrita que ja els he dit, i amb aquesta perspectiva més personal fins i tot, doncs que vaig reconèixer de primera mà, que vaig conèixer de primera mà amb la Montserrat, amb la mateixa professionalitat que després l'he tingut i ho hem fet quan hem estat companys a la Diputació, el que he pogut copsar és que aquí hi ha un material perfectament inventariat, perfectament digitalitzat, perfectament posat a l'abast de qualsevol historiador, i que això només és possible quan les coses es fan amb amor, quan les coses es fan amb voluntat de ser i amb voluntat de perdurar. I sovint també sent conscients que no sempre la feina immediata és ràpidament reconeguda. No sempre el testimoni i el testimoni històric del president Tarradellas doncs ha estat situat en el lloc històric que li pertanyia. Però probablement ara, i s'ha dit també aquí, amb això acabo, que aquest país està construint un fil argumental molt fi del que és la seva història institucional, en un moment en què aquest país està continuant allò que altres al llarg dels segles ja havien continuat, el que quan un ve aquí es dona compte és que amb independència de si uns han estat presidents de la Mancomunitat o presidents de la Primera Generalitat o de la Generalitat a l'exili o del president de l'instrument que demà ens toqui governar, el que està clar és que aquest és un país que ve de lluny i vol anar més lluny, i que a través de la constància escrita i a través dels arxius hi ha la ferma convicció, hi ha la ferma situació concreta de poder conèixer els detalls per projectar la nostra història. Perquè el nostre és un país, i aquí es veu, que va molt enllà, però sobretot va molt enllà perquè veu d'uns antecedents molt ferms, d'uns antecedents en gent com el propi president Tarradellas, que malgrat les adversitats de tot tipus i amb totes les complexitats, mai van defallir de les institucions, mai van renunciar ni abdicar del seu sentiment nacional i del seu servei al país i a les institucions. I això que avui ho tenim en forma de dipòsit, en forma de llegat, és el que ens ha de donar també aquest testimoni per tenir fermesa i anar tots junts endavant, tan lluny com tots plegats i lliurement decidim. Moltes gràcies, i que aquesta sigui una jornada que quedi també de constància en la història, però sobretot que sigui d'un punt àlgid de donar a conèixer encara més l'obra del president Tarradellas, que en el fons és el mateix que dir donar a conèixer la història del nostre país. Gràcies i enhorabona.